象はみんなバラバラに描いていて地平線今なら一つのゴールへ行くので君の心を惑わす運命の商売コンパス逆手に舵取るよポンポやしがらみも過去も捨てて僕らならそれでも笑えてるはず夢を叶えるための涙ならば欲しくはない precious in my life Aneu passant, que comencem el directe. Recordeu, com sempre, saludar el xat, que es noti que esteu per aquí. 明日は映せないと思ってるねでもサンシャイン揺れる波間にだって反射する君が飛び込んだ夏の大きな水しぶき空に虹をかけた淡いこんな謎だらけの宇宙時には悲しみにもぶつかるだろう Avui farem una miqueta de màgic, sobretot escalfar motors de cara que serà la grandíssima nit de demà. Padawans, què tal, com esteu? Avui, el que dèiem, un directe totalment improvisat, no estava gens previst fer directe avui. De fet, ahir en vam fer de directe i ja us vam dir que ja us convocàvem directament per demà, que farem la gran nit d'Eurovisió. Però mira, ens ha donat per aquí, la Iria ha anat a sopar fora i ens hem quedat per casa tranquil·lament, així que dèiem, anem a fer unes partidetes de màgic i tant ens és ja que anem a jugar, ens és exactament el mateix gravar-ho que no gravar-ho, així que farem el directe i els que aneu passant ens veureu jugar una miqueta. Però com deia, abans de res... Demà passarem llista, us volem veure tots el que serà la pitjor retransmissió d'Eurovisió de la història. Això sí, farem un desplegament sense precedents, tindrem un enviat especial al Teatre Condal, fins i tot, on fan una bona moguda en pantalla gegant i tal, i després això, una alineació de luxe, amb la Simer, amb en Jacint i amb en Xavi Gorro, tot de bons amics, i res, fer-la patar una estona, veient el festival, unes bones crispetes, i sobretot, riure moltíssim. Al final, sobretot, el grandíssim expert d'Eurovisió dels que tindrem és l'Adrià, que és el que tindrem d'enviat especial allà al Teatre Condal, al Paral·lel de Barcelona. I res, això, que us esperem a tots demà. Això, a les 9 de la nit, i que és més o menys a l'hora que comença la connexió. Nosaltres haurem fet abans la nostra petita prèvia interna, però el directe l'iniciarem més o menys al voltant de les 9 del vespre. Serà una nit llarga, així que poseu-vos còmodes, un pijama calentó i gaudiu de la nit. I ara sí, sense més, ens anem cap a l'arena. Vaig a fotre-hi una mica de música, que sempre ho tinc silenciat. Sí, jo crec que així estarà bé, oi? Sí? Vale, doncs com dèiem, anem a fer un petit draft d'Aftermath. Vale, anirem aquí a Events. I fixeu-vos, tenim Premier Draft March of the Machine,
Però nosaltres el que volem és aquest, l'Aftermath, vale? És aquesta expansió que ha sortit aquesta setmana, vale? On apareixen cartes legendàries extra que no sortien a March of the Machine. Vull dir que a March of the Machine ja en teníem de cartes extra, de legendaris, era una col·lecció on per draftejar sortien moltes legendàries, algunes d'elles no utilitzables estàndard. Doncs a Aftermath encara n'afegeixen més, aquestes aquest cop sí que útils per estàndard. Però això, per tant, és un format que tindrem moltes bombes i que per limitat serà, vamos, la hòstia de divertit de jugar. I anem a l'embolic, anem a veure què ens trobem. Com sempre, els que aneu passant per aquí, aneu saludant. Ahir vam arribar ja a 60 followers, gran fita, molt més ràpid del que ens pensàvem, així que moltíssimes gràcies a tots els que esteu ajudant a que aquest petit projecte loco d'aquest canal de Twitch vagi progressant. Ready, let's go, anem a veure quina merda ens punxem avui i si ens tornem a marcar un 0-3 per no fallar la tradició. Hem fet 3 directes draftejant i tots 3 un 0-3. Vale. Vale, 2-2 que ens infla les peques, no està mal. Aquesta és molt bona per decks molt agressius. La veritat és que tenim 3 rares al sobre, el que dèiem. Tenim una d'Aftermath, una de la col·lecció normal i una de les legendàries especials de la col·lecció. Crec que ens quedarem amb el bitxo, que va inflant a les criatures més petites cada vegada que entra un bitxo. Sembla interessant. Drop 2, a més, sempre molt important. També interessantíssim un altre drop 2, que quan li posem comptador, recordeu que aquesta posa comptadors, robem carta. Tot i que aquesta també és molt interessant, que és un removal, ja ho sabeu, la importància del removal a estàndard, però crec que farem el rare picking aquí. Per cert, benvinguts Zero Ufela, Alisidra, Sdrapsnat i Isabel. Gent que esteu passant per aquí. Avui estem bastant en família, normal, directe, absolutament improvisat, sense convidat. Vale. Sembla que el blanc està bastant obert, cosa que és interessant. Jo crec que seguiria senyint-me bastant al blanc. Aquesta és molt bona, 2-2 evasió i transforma incubadores. Aquesta, clar, l'altra, de moment no tenim soldats i esperits, per tant, no ens interessa massa. Crec que ens quedarem aquesta de moment, perquè el blanc sempre acaba jugant bastant amb incubadores, i en un moment o altre acabarem caiguent per aquí, és 2-2, evasió. Interessant. Diria que és el primer directe que fem en divendres. No sé si és això que fa que siguem poqueta gent o el poc que érem publicitat, però això, avui dia absolutament en família, així que els que aneu passant, sobretot saludeu pel xat. Vale.
En removal. Oh, aquesta és molt interessant. Aquesta és molt interessant. Aftermath, instant i exilia criatura Planeswalker amb el valor de manar més elevat. Per tant, removal premium. Se salta hexproof, antimalefici, proteccions i ataca el que volem, que és el bitxo més car, per tant ens ho quedarem. I ja comencem a dibuixar blanc-negre, és una combinació a limitat devastadora, la veritat, a la marxa de les màquines, que és, a més és graciós perquè són els que acaben perdent bastant, els piraxians, però... Vale. Aquesta m'agrada, el que dèiem, ens mantenim en blanc i fem... comencem a jugar amb incubar, que ja dèiem que tenim sinergies. Removal aquest... Bé, aquest és per bitxos petits i aquí els removals que ens interessen són perquè petin monstres enormes. Per tant, crec que ens quedarem això. Un spell i seguim. Oh, vampir, i teníem vampir, Passa és que no hi ha masses vampirs tampoc en aquesta col·lecció. Igualment segueix sent bastant de lo millor, és una 3-3 una 2-2 amb Convoke i Lifelink. Segueix semblant de lo milloret que hi ha per aquí. I tenim un vampir més almenys, que no sigui dit. Aquesta crea un cavall, protegeix, aquí ja no tenim massa cosa interessant, el combat trick aquest, però bueno, que de moment jo fins i tot el posaria al sideboard. Vale. No estem milejant massa tampoc. Bueno, aquest bitxo és molt interessant, El que passa és que, no sé, blau no hi anirem en principi. I a Legends encara menys, però és un bitxo molt interessant que a estàndard jo crec que veurà joc, sobretot amb l'Esper Legends, que ara està tan... que juga tant. Ens quedarem al removal. El removal... que dèiem, Bret, l'acrònim Bret per draftejar. Bomba, removal, eficiència, atac i defensa. Aquí ens quedarem, crec que el petit. Sí, el petit. I de moment estem tenint un deck amb una curva molt agressiva. De fet, fins i tot tenim masses drop 3. Però no tenim res que costi més de 3 de moment. Vull dir que encara com cassem un Lurrus que volta por ahí, encara ens divertirem. Això aquí. Ja, l'última. I anem al sobre 2, aviam quines sorpreses trobem. Vale, invasió de Teros. Naura, déu de meu semideu, no en tenim, per tant passem. Aquesta la podem jugar amb doble negra. Aquesta ens descomptaria criatures, però no ens interessa. Per ens tallar, vull dir, la gràcia d'aquesta és poder-la jugar com a companion i ens tallar molta cosa.
Aviam la rata, aquesta. Uf, uf, uf. Molt dolent, la veritat. Ja en 15 segons. Aquí jugarem això, que teníem un bitxo que feia cines amb comptadors, tot i que no m'entusiasma, la veritat. Em sembla un sobre bastant dolent. Hòstia, l'Urabrasc. Però no anem a vermell, nois. Agafem i aviam si va girant, perquè veiem el vermell molt obert, hi ha coses molt bones. Sempre sol ser mala idea, fer això, però... Clar, és que aquest bitxo és molt bo, Animitat. Quan jugues un instantani o un sorcery, fa un punt de mal i agregues un vermell. I bueno, quan l'exilies fa, doncs lia la de Sant Quintín, quan el transformes. Va, el deixarem aquí, donem-li una oportunitat, a veure com gira això. Drop 2, aquesta és molt bona. Aquesta és molt bona. I aquesta també. Què fem? Aquí ens la juguem, Si anem a... Hem de veure si anem a Piraxians o al final acabem tombant a vermell. Va, agafarem aquesta, que és un drop 2, al final això sempre suma, però uf, ha estat dur, aquest pic. I després, en canvi, ens envien això, que és una autèntica basura. Agafarem això pel que dèiem, per si acabem tombant a vermell, negre, acabem anant a 3 colors, cosa que no m'entusiasma, però bueno. Crec que ho acabarem fent, perquè ens falta tope de curva aquí, La terra per intentar tenir una mica de base de manar. Keep it. Bitxo petit, això sempre suma. Ens estem complicant la vida, Tinc un mal presentimiento, Farem un altre d'aquests. Que al final els comptadors... És que em sembla excessivament dolenta. Aquesta en recupera un bitxo. Hem d'anar a fer l'esplash a vermell, perquè és que realment està obert i tenim... Bueno, encara estem podent agafar una base de mana decent. Tenim equips, per tant. Farem això, que és un fixer de mana. Si ja ens hi entra, que en principi crec que no. Tres incubadors... Sí. Ara aquí blau, això sí que ja no té massa misteri. Anem a veure, últim sobre. Bueno, doncs hem triomfat. Hem fet molt bé anar a vermell perquè, home, jugar això sí que val molt la pena. Dèiem que ens faltava tope de curva, doncs toma tope de curva.
Toma a tope de curva. Tot i que això també és una bèstia, però... Aquí no hi ha massa història. El megadinosaure. Aquest bitxo és molt bo també, Bueno, i això ni t'explico, collons. Déu-n'hi-do, aquest sobre, anava carregat. No havia vist en Kenry. No està mal, Que ens falta de tope de curva, doncs mira. Clar, Juri podríem agafar, però és que realment no sacrifiquem res. Està complicant ara ja la cosa, Ja m'agafem aquest que té el mountain cycling. Però segurament no ens hi entrarà. Hòstia, és que és molt restrictiva, aquesta. Si anéssim a Transform... Sí que n'hi ha moltes que en tenen, però clar... Ho agafem aviam, però... Poc convençut, Més que res perquè si ens funciona ens ajudarà a transformar l'Etali i transformar l'Etali és partida, Aquesta podem baixar coses de la mà. L'altre està allà al negre. Al final de negre em pica poca cosa. Sí, jo crec que farem això, que acabarem tallant el negre. Però és que ens faltarà removal, al final. Però bueno. Ara no pot ser. Ara aviam... Però a més, a la corba de negre, en drop 2, que és el drop important, no en tenim tampoc. Hòstia, però és que clar, hi ha la girina aquesta també. I anem amb força humans. No sé. Ho mirem després allò amb més calma. Potser no en tenim, tants humans, el que em penso. Aquesta que té activada. Crec que buscarem això, Anar a jugar a la carta aquella de les activades que ens ajudi a poder jugar letal i transformat. Si és això, negres en realitat tampoc no tenim massa cosa molt bona que justifiqui tallar el vermell, que tenim coses molt millors. Així que ara veurem amb el que ens queda què podem fer. No és l'ideal, quan estàs fent un draft d'haver de girar els colors amb els sobres, però la veritat és que clar, Itali és una bomba que si la pots jugar pràcticament guanyes la partida. Ja.
ja amb això... Jo diria que ja amb això ja no ens queda negre al deck. Efectivament. Aleshores... Urabrask, òbviament, va dintre. Al final, el que dèiem, ens hem quedat al vermell per poder jugar a les bombes que hem pillat, que són dues mítiques. No, Etali és rara, de fet, però bueno, Etali és una autèntica bomba nuclear. Clar, anem amb dues mítiques, Kenrith i Etali. I Urabrask. Això realment ho podem tallar, anant a dos colors no ens fa falta aquest fixer i podem buscar coses més eficients. Però bueno, coses més eficients tampoc no en tenim masses, Tenim això segur, que ho juguem. I ens quedarà això, el truc amb Convoke i l'espadote, que crec que és el que jugarem, que dona Arrollar. Sí? I ja ens queda una curva bastant apanyada, Ja veieu la forma. Drop 2 sempre és el que hem de tenir més. Sí? Després anar baixant. Com anem d'espells? 19 criatures, 4 non-creatures. Deck agressiu a tope. I al final, què en tenim de non-creature? Això, que al final també és una manera de fer criatures. El que dèiem, ens quedarem sense removal, Jo crec que pot ser el problema, Això, removal. Això, que és un bitxo, per tant... I l'espasa. I realment tenim removal pur, en tenim un. Que és molt poc, És molt poc. I clar, i fer l'esplaja negra per tenir el removal. Teníem de removal negre, teníem la invasió. El bloat-out. És que jo crec que ja només per això... Jo crec que això ho podem tallar. I això ho podem tallar i posarem els dos removals. A veure, és que realment si no anem molt coixos. I això. I jo crec que hem de posar un tercer pantà, Bueno, anem a jugar. O anem a perdre, per no perdre el costum. Ja, amb la curva està bé, el problema és això, és el curs que anem d'interacció i que hem hagut d'esplejar un tercer color per tenir-la, aleshores. Veurem, en principi en partides on portem la iniciativa haurien de ser la majoria. Hòstia, 3 pantans i ens en surten 2 a la mà. Això ho haurem de tirar. Això, en partides on tinguem la iniciativa podem competir,
perfectament. Hòstia puta. Què fem? Per el blanc el necessitem aquí, A més estem on the draw. A més estem on the draw. Vale. Bueno, fins això sí que ens ho podem quedar. 2, 3, 3, 2. Vale, de drop 2 ens quedarem aquest, si però és més bo que l'altre. I de drop 3... ens quedarem aquest, crec. No, ens quedarem l'altre, que ens permet recuperar terreny quan ataquem. Vale. Ara com a mínim sabem que demà anirem bé. S'ha escrudejat. Doncs... sap greu. Però veus, la importància de tenir una bona curva. Aviam si roba terra. Bueno, encara ha tingut sort. Pogut. Mira, la trobada. Ai! Hem pagat per burros. Que ara m'ha ensenyat que no teníem criatura aquí. No, passa. Va tot bé. Bolster 1. Mira, farem entrar això. El comptador el posarem aquí i robarem carta. Fantàstic. Senyor, en principi té una mica fotut. Havíem que baixar ara, però tenim removal. Això ho podem transformar. El forçarem a l'intercanvi, que la veritat... Ah, no, és que ja està. Veus que fàcil? El que dèiem, en partides on tinguem la iniciativa, aquell landrop que ha fallat l'ha matat. Em pujo l'àudio? Em pujo l'àudio, home, Jacint. Què tal? Benvingut. No fa molt que has comentat o què? Que no m'he enterat jo. Estava aquí concentrat amb la partida. No fa res, vale, genial. Ara millor l'àudio? Sí que és veritat que el tenia, que estava com una mica baixet. Vale. Ja veus, avui bastant en família, vull dir, coses dels directes improvisats, tu ja ho saps, que també domines l'art aquest de fer els directes improvisadament, però és això, tinc la íria de sopar fora, de tenir el sopar de mestres, de profes, i com m'havia de quedar igualment fotent unes partidetes, doncs ja tirem al directe. I després, òbviament, em vinc cap al teu canal, a veure l'entrevista. Sí, el del queixal va anar bé, no? Vale. Curva. Sortim 1, 2 i després aquí tenim 2 de 4. Perfecte, tenim accés als 3 colors de manar. Per tant, vamos a por ello. Estem on the draw, per desgràcia nostra. Si estiguéssim on the play seria molt més maca aquesta partida. I el drop 3. Vull dir, per tant, sortim amb la curva perfecta. Anem a fotre canya. Que maques les terres aquestes, Hi ha gent que té peles, per gastar-se amb aquestes coses. Bon drop 2.
Però crec que de moment anirem amb aquest, que això quan es... Sí, això quan es transforma és bastant bèstia. I de fet és el que ens ha guanyat la partida abans. I paguem. Pom, pom, pom. Aquí li oferim l'intercanvi, l'agafa, està perfecte. Ja dèiem, nosaltres estem a la curva. A més, aquest bitxo ens permetrà després també jugar... que cabron, això ja és més complicat, Això ens ho ha complicat aquí, Bueno, seguirem agressius, pagarem les 2 vides i li oferim l'intercanvi. Ara no l'agafa. I el que dèiem, com a mínim ja estem portant la iniciativa a la cursa de vides. Ens faltarà un manar vermell per jugar a Hurabraç, que és la putada. La veritat és que és graciós perquè al final és un bitxo que juga molt a spells i portem justament un deck que va justíssim de spells, però bueno. Igualment segueix sent bastant durillo. Fixeu-vos que si ho aconseguim transformar, que és difícil, perquè hem d'haver jugat 3 o més instant i portem d'instants o sorcery crec que en portem just 3 al deck. Igualment és això, és una 4-4 First Strike, que vamos, això acaba sent letal. Vale. Farem... Va cap aquí a l'Arni. I seguirem pagant de cara, sense por. Per què no em deixa? Bueno, això li hem netejat la taula i seguim tenint un bitxo més que ell. La Renata se la podem patar amb això, però és un encantament. I a més incubarem 2. Ara, fixa't, ara ja ens està guanyant la presència a taula. Està donant una mica la volta, però bueno, 4 vides menys, nosaltres tenim un avantatge de cap de més que considerable. I ara baixem el nostre amic. I ara sí que s'ha cagat, Una 4-4 First Strike. S'han acabat les bromes. L'arbre, Farem un
un truquillo. Utilitzarem la invasió ara per patar això, li passarem els comptadors aquí i robarem carta, a banda d'haver-li netejat una mica la taula. Aquí entenc que serà l'elf, Sí, bé, això no ens arribarà a fer mal, sempre portem molt avantatge. I això. Com tenim First Strike, podem atacar amb tota la tranquil·litat del món. Perquè si va doble bloqueig i només té un mana negra, per tant no hauria de... ja directament ha renunciat a bloquejar. Fantàstic. Ara tenim això. Aquí tenim vampir, soldat, guerrer, pirexia, no? És el que tenim més en d'allò. Li deixarem equipat per després. Per això després ho jugarem amb backup aquí per robar una altra carteta, que sempre és bona. No passa res, no passa res. No passa res, ja ens ha fet el servei que havia de fer. Vale. Ara. Aquí. És això, ara transformem això, que perquè sigui piràxia també. I si fa doble bloqueig li passarà amb 8, que és una hòstia que no està gens malament. Palmi, passarem els comptadors. Després podem jugar això, que té pressa també. No hi ha problema. Al principi està bastant cardat el nostre amic. Buscar el doble bloqueig. I seguim netejant taula. Què fa? Està resist directament. Vale. Sempre està una victòria fàcil. Bé, avui està sent una altra cosa, Avui està sent una altra cosa. Que dèiem, si estem dominant la taula, és un deck que encara pot funcionar. El problema que té és que si anem per sota té molt poca interacció i això és una putada. Bueno. Seguim. Aquí l'important sempre quan es fa draft és això, és arribar almenys a 3-4 victòries, sobretot a partir de la quarta, que és quan recuperem la inversió, que són 1.500 gemes. Anem al lío, farem això un parell de partidetes més i descansarem, que és divendres i, ostres, jo ara m'ho estic notant, Estava fent càlculs ara a la partida d'abans i estava...
Un dels càlculs m'ha costat una mica més del que tocaria. Bueno, ara se m'ha calculat el rival. Fingi. Vale, sortim bé de manar. Aquesta va al doble blanc, però bueno, no passa res. Tenim la bomba, No, el que tenim és la sortida no està massa en corba, perquè anem amb 2 bombes a la mà, 4, 5, i el drop 2 doble blanc, però tenim un drop 2 que sí que surt, per tant, crec que farem equip. I ara és esperar que ens surti el segon blanc. Estaria molt bé. Oh! Excel·lent. Així sí. Que dona gust jugar màgic. Així sí que dona gust jugar màgic. Després tenim el vermell per jugar a brasc. Farem que el bitxo que es bufi encara més. Vol anar de cara? Bueno, me sembla bé que feia això. Quan em bloqueja, -1, -1. Bueno, que passi. Que després ara pagarem de 6 nosaltres. I ens quedem amb una 4-4 First Strike a l'espera. Ara no la podem parar, però bueno, és igual, la cursa, el que dèiem, abans la cursa l'estem guanyant. Pagat 3 i deixarem 2 per tenir el Piraxià. Sí. Estem fotent unes pinyes. Ara quan això la palmi l'obliga a sacrificar l'altre. S'ha cagat. Clar, i és que no li donarà. Llavors quan se n'adonarà que no ens pot matar i que nosaltres a la tornada l'acabem d'assassinar, però a més entrarà en Kenrith i li donarem pressa. Oh, quina delícia, que fàcil que és jugar màgic, quan surten allò 1, 2, 3, tot allò quadrat. Clar, potser no l'acabem de matar ara, a no ser que ataqui, si ataca sí que ja ha palmat, però això no és ni un bitxo, és un Anthem. Clar, si pega de cara es quedarà amb 3, nosaltres pagarem... està mort. Si s'hagués quedat amb tot encara hagués aguantat un torn més. Però... ell tindrà només 3 blockers. Tot arrolla. I s'acabó. El que dèiem, màgic quan surten les coses, quan surten les cartes, és un joc que és molt fàcil jugar. I ens hem plantat això amb les 3 victòries, portem amb 3 o 4. Ja ranquegem a or 3 o 4 en 50 minuts, és molt ràpid, és molt ràpid.
per jugar, per ser limitat. Tres victòries. Bueno, però 3 victòries, això, amb 0 derrotes, vull dir que molt bé. Això, 50 minuts que hem de comptar que el primer quart d'hora ha estat de xerrameca, vull dir que... I jugant, vam portar 35 minuts, 40 minuts, posem-li. Un altre cop fantàstic, quan surten així els colors tot és molt fàcil. Ens falta drop 2. No. Tenim el tope de curva, això està bé, però ens falta un drop 2. Veiem si tenim la sort que hem tingut abans i el robem. Estem on the play, per tant podem ser agressius. Aquesta és la que feia que els bitxos amb activades donessin manar per activar. No és el millor test del deck, però bueno. Flufalufugus. Per nosaltres, si no vol jugar, està bé, Ja assegurem la quarta victòria. Aprofitarem per jugar aquesta Tappet. No teníem joc tampoc a torn 2. És l'artefacte dels tresors, sí. Clar, dona més 1, més 0 i amenaça, per tant no la voldrem bloquejar. No li oferirem l'intercanvi, no? O sí? Potser sí, I després resem perquè ens surti un altre drop 2 i fer doble spell. No. Bueno, en Flufalufugus s'ho pren amb calma, S'ho transforma, sí, Ah, és la que té el doble prowess. Hòstia, vull te l'ha ajudit. I pega directe. És que estic per oferir-li l'intercanvi tal qual. Puta, si després no ens surt un drop 2 vermell, que és el que tindrem manar per pagar. Doncs l'altre és bloquejar amb això. Farem això i li passarem al comptador. I mira, ja haurem passat a tenir una 4-4. Era molt risky, efectivament no ens ha sortit això. Tindrem això. Tindrem combo? Ens faltaria un. Bueno.
Ara sí que farem l'intercanvi sense cap mena de dubtes, Només si té algun Convoke, també, que fa tota la pinta. Clar, si té algun Convoke és algú d'un mana. Resarem. Bé, no ens ha sortit prou bé. Per allò és una tocada de pebrots, el bitxo aquell amb doble prou bé. Doble destreza. Vale. No ens quedarem aquí pel removal, que ara mateix estem per sota i nosaltres estem com per guanyar temps per tenir la bomba, i això seria fabulós. Fantàstic treure la llum d'enmig. Sempre és una... encara estic jugant. Sacrificar un artefacte. Jo jugaré l'artefacte. Al final allò tampoc no pega de tant. Transformat pega de 3, no? La putada és roba carta, però que la robi. Passa res, més mal menor. Sabem que invertirà el torn amb això, que no podrà fer tampoc res més. No, li dona, per equipar-ho. Passa res. Sí. Bé. I crec que ara sí és el moment. Era un bitxo ja massa gros. De moment ho deixem a un i després ja amb aquest ja ho rematem. Però igualment aquesta partida estem per sota, que és l'escenari on no volem estar en cap cas amb el nostre deck. Menys cartes en mà, amb pràcticament igual de vides, però el rival amb moltes més eines. No sé que la mà sigui tot terres, que aleshores estem nosaltres per davant, però no sol ser així. Ja. Una 7-7 amenaza, no va faltar quan podíem haver utilitzat abans. Sí, però és el que dèiem, nosaltres estem 1, 2, 3, 4, 5, 6, estem un mana de jugar la nostra bèstia parda i de moment podrem anar pagant per l'aire amb un bitxo que cada cop s'anirà fent més gran. Fins i tot, clar, la putada és que el Mauler té amenaça, però fins i tot amb l'Etali anar a l'intercanvi i quedar-nos amb el value que ens generi a l'ETB, a l'entrar, també és una opció. Només això, és saber què són aquestes 4 cartes que té a la mà. Bueno, això no és tan greu. El tema és que tenim un torn, vull dir, necessitem sí o sí robar la terra. Ah, no, bueno, fantàstic. Bueno, en veritat tampoc canvia tant. Vull dir, al final sabíem que ens fotia una hòstia que quasi ens matava, no sé que pugui jugar-li algú més. Si pot jugar algú més, la jugada és magistral. Igualment la jugada és molt bona, però no suficient encara. I ara nosaltres depenem això de robar el maná. Sí, efectivament el tenim.
I el que dèiem... Tinc per transformar 4, 5. I intentar sobreviure un dia més sobre la Terra. Allò ho haurem de doble bloquejar. Doncs la idea és que si ens pega amb tot, no pot, perquè seria bastant bon. Haste, bueno. Què tens? Què és aquesta carta que guardes? Ah, que bona. Que bona. Ara sí que ens ha pelat. Perquè només tenim 3 blockers. És molt bona. Good game, Mr. Flufalufugus. Ah, tira, que t'estàs morint de ganes, va. Va tirar el truquillo. Molt bé. Senyores i senyors, va, portem ara sí ja una horeta i 5 de directe. Sabeu que no m'agrada allargar-me massa, tampoc és que siguem les masses, però això, crec que com a mínim el vídeo per un vídeo de YouTube, per veure una mica la importància de la curva en el draft, crec que ha quedat maco, perquè s'ha vist molt clarament que amb un deck sense gens d'interacció som capaços de dominar. Home, just a temps, dius Joanjo, doncs just a temps, ara estava ja quasi acomiadant el directe. Mira, avui sí que hem anat bé, 3 victòries, una derrota de moment, amb un deck que va bastant com un tiro. Exacte, arriba just amb la primera derrota de la nit, però amb un deck que sí que va bastant com un tiro, que és bastant ràpid, i crec que ha anat molt guai. El vídeo després el penjaré a YouTube per si t'adona la gana de mirar-t'ho, que està guai per la corba que té. És un deck que té molt poca interacció, només té 6 non-creatures, de les quals només 3 són removal, me sembla. Vaig amb un vehicle, una espasa, no sé, unes merdes que al final he hagut de completar. De fet, he hagut de fer una esplaja negra per tenir removals, però la veritat que les partides que he guanyat bastant de paliza. No et dona la vida, coi, no siguis rata. Si això, un vídeo de YouTube, tu mires quan et desperti la nena, que no puguis dormir, te l'enxufes i au. En comptes de mirar-te en Mati o algun d'aquests, dels que en saben, et mires a un que no en sap i com a mínim te rius una estona. Doncs això, deia Joanjo que ara plegava ja, que porto una horeta de directe absolutament improvisat, que no estava gens esperat, i això, que ara plegaré i m'aniré a veure en Jacint Casademont, que està fent directe també. Així que res, a la Proxent. I mira, en Jacint ja està en directe. T'envio cap allà, que així com a mínim fitxo. I 3, 2, 1 i ale. I això és tot per avui, senyores i senyors. Si voleu recuperar el vídeo, ja sabeu, el teniu disponible a YouTube. Moltes gràcies.